Terapiamusical.cat, un pont de vibracions cap a la serenor. Un equip de professionals acompanyant amb alegria. El silenci de la solitud. A mesura que envellim, la solitud es converteix en una ombra. Els sentiments d'abandonament, l'avorriment i el risc de depressió augmenten. Volem canviar aquesta narrativa i omplir els seus dies de vida i color. Cada dia compta. L'última etapa de la vida mereix ser viscuda amb dignitat, alegria i plenitud. No es tracta només d'afegir anys a la vida, sinó d'afegir vida als anys. El nostre objectiu, que no hi hagi temps per a penes, només per a moments feliços. Què és la teràpia musical? La música com a medicina. Definició. És l'ús professional de la música i els seus elements com a intervenció per abordar necessitats físiques, emocionals, cognitives i socials. En el nostre projecte, la utilitzem per fomentar el benestar, la connexió i l'estimulació emocional. Beneficis emocionals. Alegria, records i pau. Reducció de l'ansietat i depressió. La música és un potent elevador de l'ànim. Estimulació de la memòria. Les melodies favorites porten records vívids i positius del passat. Expressió emocional. Permet expressar sentiments que les paraules de vegades no poden. Beneficis socials i físics. Connexió i moviment. Sentiment de pertinença. Les sessions grupals combaten la solitud i creen un vincle comunitari. Estimulació cognitiva. Seguir ritmes i lletres manté la ment activa. Relaxació i son. Certs tons i melodies milloren el descans i redueixen la percepció del dolor. El nostre equip, més que professionals. Un equip, una família. Som terapeutes musicals, voluntaris i professionals dedicats a aquesta missió. Darrere de cada sessió hi ha planificació, empatia i compromís total. El nostre missatge és clar. No estàs sol, no estàs sola. Ens importes. La visió de la persona gran. Sentir-se vist i acompanyat. El més important és que vegin que hi ha un equip darrere d'ells, lluitant per la seva felicitat. Els oferim un espai segur per riure, ballar, cantar o simplement escoltar en pau. Modalitats d'intervenció. Sessions a mida de l'ànima. Sessions individuals. Atenció personalitzada centrada en els seus gustos i records musicals. Sessions grupals, fomentant la interacció social, el joc i l'alegria compartida. Musicoteràpia receptiva. Escolta de música relaxant o estimulant triada amb finalitats terapèutiques. Un dia sense avorriment. L'antídot contra el tedi. La meta és omplir les seves agendes amb activitats significatives i divertides. Substituïm l'espai per l'avorriment i la depressió per melodies, rialles i companyia. Només alegries. Aquest és l'ambient que creem i el llegat que volem deixar. Uneix-te a l'harmonia. El teu suport marca la diferència. No podem silenciar la solitud sense tu. Cada contribució estén el regal de la música. Manteniment. Donacions econòmiques. Fons destinats a la compra i manteniment d'instruments i al pagament de terapeutes. Patrocini de sessions,
finança un mes complet de sessions de musicoteràpia per a un centre o residència. Ofereix el teu temps, acompanyament, ajuda logística a les sessions, muntatge, organització de materials, suport emocional, habilitats úniques. Si ets músic o tens habilitats d'organització, et necessitem. Amplia la nostra veu. Comparteix la nostra missió. Difon el nostre projecte a xarxes socials i al teu cercle professional. Connexions. Ajuda'ns a contactar amb residències, hospitals i possibles col·laboradors. Ajuda'ns a assegurar que l'última etapa de les seves vides estigui plena de música i somriures. Posem música als seus dies. Contacta amb nosaltres. Estem preparats per col·laborar. Uneix-te a la missió d'omplir d'alegria i companyia la recta final de la vida. Roser Alfaro, directora de comunicació. Telèfon 627 508 154. 627 508 154. Correu electrònic terapiamusical.cat@gmail.com. terapiamusical.cat@gmail.com. I troba'ns a la nostra web a terapiamusical.cat. El teu suport és la melodia que necessitem per seguir creixent.